Bé, avui en el ple hem aprovat la denominació dels nous vials i els nous carrers del nou sector de Llevant, amb la peculiaritat de que el 100% dels carrers tindran noms de dones, dones que han sigut referents en el món de la política i en el món artístic. D'aquesta manera, donem compliment a un acord de ple de fa uns anys a Viladecans i de la voluntat política d'aconseguir aquesta igualtat en els vials de Viladecans. Hem presentat una moció per tal que Viladecans tingui els 11 plans de protecció civil que li corresponen per les seves característiques. Com en altres ocasions, ens han votat en contra perquè ja hi estan treballant. Però el fet és que hi ha 3 plans que no els hem tingut mai, un d'ells el de fortes ventades. Tenint en compte que el 2009 vam patir un episodi de fortes ventades molt greu, com és que encara no tenim aquest pla? Altres dos fa anys que estan caducats, un d'ells el d'incendis forestals. Com és que, tenint en compte que, malauradament, quan Sant Ramon crema cada 2x3, no tenim aquest pla actualitzat? Desgraciadamente, mes a mes, vemos como las víctimas por violencia machista no cesa y desde Ciutadans condenamos de nuevo todos los asesinatos y reiteramos la urgente necesidad de destinar más recursos y una mejor gestión para acabar con esta lacra social. Además, en este pleno desde Ciutadans hemos reiterado la urgente necesidad de acabar con todas las barreras arquitectónicas en nuestra ciudad, también en las playas, para favorecer el acceso a las personas con movilidad reducida. La inclusión no solo es una necesidad, sino debe ser una realidad. Y para ello se necesitan más recursos y más información. Un pleno más y hemos realizado un minuto de silencio por los últimos acontecimientos de violencia machista y violencia vicaria hacia los hijos. No podemos tolerar estas actuaciones y debemos actuar con contundencia para evitar repeticiones de esta lacra. También hemos realizado una declaración institucional en defensa de los derechos de las personas LGTBI con motivo del Día Internacional del Orgullo. Por este motivo nos hemos comprometido a evaluar y revisar el Plan Local para la Igualdad de Género y los Derechos del Colectivo LGTBI. Ho hem dit moltes vegades. Per construir una ciutat feminista s'han de fer polítiques feministes aplicables a la vida quotidiana. I això és el que fem quan li posem els noms de dones als nostres carrers o a les nostres places. Dones que han participat en la lluita activa pels drets socials, des de la cultura, la literatura, l'art o la política. És important que aquestes dones es mantinguin en la nostra memòria, perquè amb elles les nostres places, els nostres carrers i, sobretot, la nostra ciutat serà més femenina, més feminista, més democràtica i més igualitària.